quan n'hi ha que estan cansats. Volen canvis, una vida millor, volen viure tranquils, no estressats. El que volen és viure un lloc on regni la pau i l'amor. No estàs tot sol, el sol et mira les estrelles que il·luminen el teu camí quan t'ho necessites. Fas una cridada i et surt el contestador i penses que no, però podria anar pitjor. I digue'm qui sóc jo en comparació amb el món. Si tenc 17 anys i la vida encara no m'ha dedicat un segon, pens que estic mort, que el meu naixement és neci. 28.000 paraules i només escolta el silenci. L'essència d'una llàgrima és la pàgina principal. El meu conte recitat per una princesa que com tots els altres acaba en tristesa, però vull intentar lluitar contra aquesta ràbia mesa. S'atura el meu cor, veig el pesadís que és el fi de tot això i no penso que vull morir, però no puc seguir, això és massa pes per jo. S'atura el meu cor, veig el pesadís que és el fi de tot això i no penso que vull morir, però no puc seguir, això és massa pes per jo. Estic fart, vull que me valorin ja, jo no tinc un preu, sóc una bona persona amb sentiments. L'únic que em neteja les llàgrimes és el vent i acaba en el fa del camí que va veure el meu sofriment. Estic veient que les persones canvien, els que varen dir que m'estimaven em bullen, ja no caminen, no ho entenc. Què tenc jo de dolent? Si vaig mirar prim per mi, per ells vaig donar tot el que tenc. Sempre ho donaria tot, fins i tot la meva vida, per poder posar la mida de sobreviure un mot. Mai quedaré amb el cacot perquè la vida es mesura i la mort és la sepultura que dona un altre conhort. Perquè la vida ja és morta dins la naixença pura. La cançó no pot morir perquè la glosa és eterna i el cos s'engalavena quan dibuixo un nou destí. Sempre quedaré aquí perquè la mort és la vida espiritual, sentida, meravellosa d'un vers. Jo visc a dins l'univers de veritat i mentida. Mort viuré per tornar a néixer dins el vostre pensament. Glosa i help en un moment mos ajudaran a créixer. Mort i vida que la mateixa fugacitat d'un instant. Només puc viure pensant que no moriré cap dia perquè viurà l'energia elèctrica d'aquest cant. Ara em sent més viu que mai. Això és rap de Mallorca, val? El dia que estigui mort no vengueu a plorar sa tumba perquè no hi seré. Estiré fent rap al vostre record, fent hip-hop, lluitant amb la mort.